La cultura japonesa va ser un dels fils conductors de l'espectacle Rodafoc, de les Dames de Foc Blanques. Un espectacle que va plegar a un gran nombre de públic al Parc Torres Villà, que va acabar rendit a la màgia d'una actuació, on el foc i el ball van ser un any més els protagonistes. Valoració, bueno, molt positiva, en sèrio, ens hem disfrutat moltíssim. El públic ha col·laborat molt, la plaça estava a plena, plena. Haurem de demanar una ampliació de grada al parc, perquè no s'hi cap ja. I res, molt, molt contentes. Els assajos han sortit bé i s'ha notat amb la feina d'avui. Però no només el Japó va estar representat a nit en l'espectacle de les Dames de Foc. Les tradicions musicals d'Irlanda o de la cultura maori van tenir també un pes important. Sense deixar de banda la nostra cultura, representada per una original sardana de foc. I és que el leitmotiv d'enguany era precisament aquest, el viatge a diferents indrets del món, a través de la cultura, el ball i el foc. Vam anar a l'Assemblea de Blancs i a Blancs ens va dir: aquest any, fil conductor, viatgem. Doncs què fem? Viatjar. Vam escollir quatre països que ens motivaven molt pel temes de foc, per música i això, i vam investigar una miqueta què podríem fer. I res, van sortir això, en novembre va sortir Irlanda, una cultura maori i japonesa, i com no, les nostres arrels aquí a Catalunya fent una sardana. Però si va haver-hi un ball que va entusiasmar el públic, aquest va ser la haka maori, un ball intimidatori que va servir d'avís als infiltrats blaus, que de ben segur en van prendre bona nota. Blanc o mort? La haka l'hem disfrutat molt, molt, molt. Ens ho hem passat molt bé i em sembla que durant Festa Major anirà sonant segur. Un xou que un any més ha deixat bon gust de boca entre les Dames de Foc i el públic de la Festa Major, que sap bé que aquest és un dels espectacles que no es pot perdre.